6 de juny del 2014, una nova edició d'Esport en 3D està ja molt prop de començar. Veiem un poquet allà al fondo com els xavals del Club Atletisme El Coll es pugen la bandera i la torxa olímpiques. A dalt estan Trenzano, Quintanilla i Arranz esperant per començar ja tot el que és la cerimònia d'inauguració. Anem a veure-ho. Comencem amb tu, Martiniano, què tal? Quins sentiments has tingut? A veure, explica'ns un poquet. Pues sentimientos los he tenido de tiempo atrás, del tiempo que ha pasado y todo esto. Una alegría, ¿no? Que se'n recorden d'uno. Claro, hombre, por supuesto que... Són molts anys dedicats al deport al collar. Que se recorden una volta o dos, pues vale la pena. Molt bé, perfecte, molt bé, perfecte. A veure, César, què ens comenta? César Arranz. Bueno, para mí ha sido un orgullo y una satisfacción, pero me he acordado también de dos compañeros que en el año 92 estuvieron con nosotros en esta primera insignia, que son Miguel Bonomi y Francisco Prats Macala, en el fútbol y fundador del club Villar, y francamente, lo demás es una enorme satisfacción estar aquí, y además me he emocionado, al cabo de 22 años... El estar aquí y estar junto con un amigo y compañero, esto... Y veo que has llevado la insignia ahí, muy bien. Un amigo no la tengo, pero... Josep, compta amb coses. Molt bé. Estàs content? De meravella, sí. Un poc molt emocionat perquè descansem de tot ja i per haver de muntar a la bandera. Escales, pobret. Hombre, molt bé, un orgull. Molt bé. Eixa piscina municipal, José Trenzano Arós. Hombre, hombre. Així el tenim, José Trenzano Arós. Molt bé, molts anys ahí, sempre en la natació. Molts alcoyans has ensenyat a nedar. Has perdut el compte ja. Sí, no, almenys 3.000. Sí. No, els ha comptat moltes voltes. Sí, mare meva. 3.000 o menys. Molt bé, l'acte este molt bonic. Molt bonic, molt bonic. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, José. Thank you.
ple de la Corporació Municipal, en el ple celebrat el dia 26 de gener de 2014, va acordar per unanimitat que el camp de futbol del poliesportiu municipal Francisco Laporta passi a anomenar-se Camp de Futbol Manuel Moreno Cabanes. Sí, en la vida de Manolo Moreno Cabanes, después de que se ha inaugurado la placa, podía dirnos un momento muy emocionante, muy emotivos, que comentamos un poquito. Pues mira, pues que estoy muy contenta de ver que el pueblo del Coll le ha hecho este homenaje a Manolo, le ha hecho un homenaje, y estoy muy satisfeita, muy contenta, y que él se merecía, el hombre. Si estuviera visquera él, estaría en el cel. Van ser molts anys, ahir va ser, molt dedicat al deport. I ha fet molt pel deport, ha fet molt per el deport. I ajuda molt en totes les coses, ajuda molt. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Tenim així a Vicent Muñoz, el president de la Federació Valenciana de Futbol. Gràcies primer per estar així en el Coll. Tu sempre al Coll has tingut molt vinculat per Manolo, no? I jo crec que ha sigut una peça molt important, no? Pues yo te diría que para mí ha sido una de las personas de las que yo he conocido en el mundo del fútbol más atenta, más generosa, más receptiva y siempre dispuesta a hacer algo por el seu poble. Además, tenía una inquietud desde él siempre por buscar mejorar lo que teníamos así. En fin, para mí era un ejemplo en muchas cosas. Y bueno, y la apreciaba y estoy así, molt de gusto y molt de cariño. Detalle muy chulo, ¿no? Sí, señor. Ya que agradezco el ayuntamiento el detalle que tengo. Sí, señor. Muchísimas gracias a todos. Anem a fer un poquito un xicotet viatge per lo que es la història dels carnissers del CDC. Uno dels creadors va ser Manolo Moreno Cabanes, que li han fet l'homenatge. Anem a començar a parlar per l'actual president, que és Roberto Andull. Robert, un poquet heu fet allí, no? Vull sumar-se, no? Este homenatge en la plaqueta. Explica'ns un poc. Sí, anem a veure. És que què menys que per lo menos en un xicotet homenatge i agraïment a la gran labor que va fer Manolo per Moratos i pel deport en general, el futbol més que res i per tot l'altre deport. Simplement fer-li un detall a la viuda i simplement perquè mos tinga ella en agraïment i que sàpiga que Moratos podrem... Hem estat ahir per tot i, en fi, i agraïts a ell, a aquesta gran labor desinteressada que ha fet per tots nosaltres. Molt bé, perfecte. Miguel, mira, quants anys has estat com a president dels carnissers? Ara tens la... Doncs crec que han sigut 14 o 15 anys de president, però agraït molt de tot el que han fet, de la història que ens ha deixat Manolo, i així el senyor Desiderio, i nosaltres hem pogut continuar-lo fins avui. I d'això hem d'agarrar tot el bé que ens ha donat, almenys la gent que han tingut, que han sigut unes persones molt sensates i molt bones. Perfecte, un moment. Derio, no te'n vagis, un segon, només una coseta. L'altre fundador dels carnissers, dis-nos dos cosetes, Derio. De Manolo, doncs mira, a part que era un gran amic meu, va ser un gran amic pel futbol i no puc parlar perquè... Derio, t'entenem. Perquè me'n recorde molt d'ell, per tot el que ha fet l'equip i l'herència que ha deixat, que ahí està, l'herència està ahí. Els dos presidents que hi ha ara i els jugadors i les victòries que guanyem i tot li ho prendim a Manolo. Molt bé, perfecte, Derio, moltíssimes gràcies. Ahí està, sí. Si no estigui bé, si no estigui bé, si no estigui bé.